celebrem el 40 aniversari de l'agrupació socialista Alcúdia i és obligatòria la teva participació en els actes que estem preparant i la teva opinió, jo crec, no? I bueno, hi ha un abans i després amb educació, perquè hi havia únicament l'escola Porta de Moll i Norai. Era el moment que nosaltres vàrem entrar s'acabava d'inaugurar el Norai i nosaltres ja vam afegir un gimnàs. Però si hagués de definir amb educació, per exemple, el més important, les tres coses estrella van ser l'institut, després l'escola d'adults. L'escola d'adults crec que és la primera escola d'adults que hi va a Mallorca. No sé si la primera, però de les primeres seguríssim que sí. Vull dir, va ser una cosa important. I després vam obrir el col·legi de l'Albufera. Això serien les tres coses, no? Estrella amb educació. M'agradaria que contessis cultura, perquè jo tinc la sensació, la vida cultural, per dir-ho de qualque manera, començava i acabava a les festes. Sí, les festes era tot el que hi havia. I la resta, la resta de l'any, molt poca vida cultural hi havia. I ara sí que podríem dir, i jo estic convençudíssim que és des d'aquells anys, des d'aquella legislatura, que Alcúdia és un referent a nivell cultural, a nivell de moviment cultural. De fet, els programes que van fer, Agost a la Fresca, Tardor Cultural, tots aquests programes, Diu l'estiu, tot això segueix. Ho vam iniciar nosaltres quan any fa, que he perdut el compte. Els dimonis, deu fer 25 anys jo, ja que ja vaig deixar l'Ajuntament, i tots aquests programes encara segueixen. I la gent va tenir un acolliment esplèndid, perquè aquí si ven no passava res, i vam obrir Tardor Cultural, que hi havia molt més cursos des que ara, en aquest moment, i que clar, després se cremen les coses i després igual ja no pots repetir tantes, o no pots diversificar tant, però va ser un bon programa. I també la mostra de teatre és Teatre Romà, també, que va tenir moments esplendorosos, que després ho vàrem diversificar i vàrem fer alguna cosa a la plaça de Toros, per no sempre fer-ho al mateix lloc. Ara, si tu me dius, anomena quina cosa tu recordes més de cultura, quina cosa per jo, el projecte estrella va ser Can Torró. És la nineta dels meus ulls. Can Torró va tenir un moment al principi d'indecisions, en aquell moment no governaven nosaltres encara, després hi va haver una moció de censura, un canvi de govern, i després nosaltres ja vam agafar les riendes de l'història. L'any 88. Sí, i Can Torró va arribar a bon port. I jo crec que és un dels projectes estrelles. Vàrem aprofitar això, com que ja duia patrimoni, i vàrem fer un canvi de solars que teníem, l'Ajuntament ho vam canviar per l'arxiu històric. I tenim un magnífic arxiu històric i un lloc d'exposicions. Un pati. A part que és un casal històric impressionant. Vàrem fer això, Camp Fondo, arxiu històric, a més tot junt. Després, dins els temes de comunicació, que també me varen posar damunt, Alcúdia Ràdio. Alcúdia Ràdio. Hi havia aquella idea de que el problema era que des del punt turístic Alcúdia era una cosa com a desmembrada. Hi havia una gent que vivia pel moll, una gent que vivia pel centre històric, i no hi havia aquesta sensació de ser un poble unitari, sinó que hi havia gent que ni se coneixia, ni s'havia vist mai. I vàrem dir, anem a intentar cohesionar tot això. I vàrem tenir la idea i vàrem agafar i vam dir, anem a fer una ràdio. Tant de bo, quan passin 25 o 30 anys, ens puguem tornar a reunir a la biblioteca de Can Torró. No sé, si tu me dones 25 o 30 anys, jo que tens 62, no ho sé. De moment jo visc dia a dia i ja veurem d'aquí 30 anys on seré. Ja seria 92.